Bé, comencem. Bon dia a tots els assistents amb aquesta última sessió del webinar que hem preparat amb l'Escola d'Administració Pública i l'Oficina per la Reforma Horària per donar una visió molt àmplia del que pot ser la implantació de projectes de treball a l'administració local i del que ha tingut en compte des d'experiències de base com la nostra mateixa de la Generalitat. Hem tingut altres experts que ens han fet reflexionar més sobre el paper dels comandaments, els perfils de canvi que necessitem en aquest moment professional. I avui tenim l'última sessió, que és a càrrec de la Mar Sabadell Bosch, que és professora de la UOC i és molt especialitzada en els temes més diguem-ne, més hard, no? Potser de la matèria, de la posada en marxa d'un projecte des de la vessant més jurídica, més organitzativa, i que ens farà aquesta reflexió de com aterrar, no?, el que seria un projecte específic, i bé, aquesta serà l'orientació que li hem demanat. Com a temes més operatius, veieu que tenim obert el xat de la sessió, us estic veient aquí que esteu saludant. El que us proposem és que, com haureu vist amb el Zoom actualment, hi ha també una operativa nova, que és la de, que veieu al peu de pàgina, que és les questions and answer en anglès o preguntes i respostes, depèn del idioma que tingueu. El que us proposem és que podeu fer servir el xat per fer comentaris generalistes, però que si voleu fer alguna pregunta específica adreçada a la ponent d'avui, doncs la materialitzeu amb l'apartat de preguntes i respostes i així les anem especificant més en detall i els podrem agrupar per la sessió de debat que està prevista en la segona part de la seva intervenció. Per tant, jo, sense més detall, doncs li donaria la paraula a la Mar i a veure què ens explica sobre aquest aterratge, no?, dels projectes de teletreball a la nostra administració. Perfecte. Bueno, gràcies, Marta, per la presentació, per convidar-me a estar aquí amb vosaltres i bueno, a tots els que esteu, pues, benvinguts i encantada de saludar-vos. A vegades és difícil no tenir-vos presents o no veure'ls, però ja ens anem acostumant, per tant, intentaré pues, fer el més proper amb aquesta distància a la qual ens estem acostumant tots. No? Jo he fet una petita presentació que intenta recollir les qüestions que considero més importants, però crec que per aterrar és necessari primer conèixer una mica on estem, no? És a dir, no podem anar a una normativa si no entenem un context. Les normes no deixen de tenir sentit quan les apliquem a una realitat. Per tant, hem de tenir en compte aquesta situació. Jo començaré, per tant, només he fet unes quatre pinzellades. Hi ha un informe del Banc d'Espanya que està fet en l'any 2002 que fa referència a seria la població activa de l'enquesta de població activa de l'any 2019, que situa que el 8,4% de les persones ocupades a Espanya treballen en el domicili o de manera ocasional o la meitat dels dies o més freqüentment. No? Això seria en l'any 19. Aquí veieu com hi ha hagut un creixement des de l'any 2009, però en tot cas limitat. Estem parlant d'un 8,4. Si ens mirem a Europa, aquesta xifra situa a Espanya, que estaria diguéssim per la cua, però entre mig, per sota la mitja, que està situada entorn al 13,5% i que la distribució no és homogènia. Val? Si mirem aquestes dades amb un informe que ha tret l'Eurostat en l'any 2020 després de la situació de la pandèmia, o durant, com a conseqüència de la situació de la pandèmia, veiem que el Covid ha canviat totalment aquesta situació en un període molt breu. No? Estem parlant d'uns mesos, estem parlant des que vam començar al març l'estat de confinament o des del desembre que diguéssim vam començar a sentir la declaració de pandèmia. Les xifres doncs, ho podeu veure en aquest moment, no? en aquestes fotos, en aquesta diapositiva. Per tant, preferentment, molts treballadors han passat a fer teletreball, tot de sobte, i ha deixat de ser una cosa alternativa i ocasional, sinó que és, com veieu aquí, amb exclusivitat envers un percentatge molt alt o de forma parcial, és a dir, assistint als llocs de treball i fent teletreball, també un percentatge doncs, significatiu, que situa en total un percentatge, tot i les diferències que hi ha o les incidències d'algunes qüestions, si ens centrem, per exemple, en la primera, que fa referència a el que seria l'educació, no? Doncs, com veieu, amb percentatges que poden arribar quasi al 80%, o si parlem també de sectors, doncs també amb una distribució heterogènia, però tot el que seria educació, finances, administració pública, amb uns percentatges molt elevats. En aquest últim cas concret, quasi arribant al 70%, entre el que és exclusiu
i a temps parcial. Clar? Si mirem a la segona diapositiva, tornem a veure la distribució en països i tornem a veure doncs, en quina posició ens situem a Espanya, que respecte a el que seria únicament a casa, té un percentatge està en la banda alta, juntament amb Itàlia i França, que estan per sobre del 40%, i Bèlgica, que estaria una mica per sobre d'aquest 40%. Va? Per tant, hem fet un canvi radical de la situació. Jo crec que això és important posar en context. Per què? Perquè portem molts anys que parlem de teletreball, fa molt temps que els que investiguem sobre el tema doncs, ho estem treballant, i la norma doncs, ha anat coixa durant molt temps i s'ha vist, s'ha evidenciat en aquests moments, no? Que s'ha posat de relleu la necessitat d'una normativa que ho aclarís. Vale? Jo aquí només no em vull estendre, només us he posat una referència, per si després també teniu la presentació, respecte a quines normatives doncs, d'alguna manera han estat impactant sobre el tema. I jo crec que l'important d'això, d'aquest procés, és veure com el concepte, que el treball no és un concepte legal, no existeix com a tal, diguéssim, ha anat variant al llarg del temps. No? Des de l'inici que situem amb un conveni de l'Organització Internacional del Treball en 96, que parla de treball a domicili, val? I que se centra sobretot en el tema del control, perquè el seu objectiu és buscar igualar les condicions de gent que treballa a casa. Després tenim una recomanació d'Europa perquè aquest conveni no s'ha subscrit majoritàriament pels països, no es va subscriure, que recomanava als països de la Unió Europea que el subscrivissin. I després arribem a l'acord marc europeu de teletreball. Bàsicament, hem de pensar que aquest acord és del 2002 i que el van signar doncs, tot la Confederació Europea de Sindicats i les organitzacions patronals de la Unió Europea. No? I en aquest cas es parla de teletreball en concret i es defineix com aquí l'important és que com una forma de treball que de manera regular amb l'ús de les tecnologies es realitza fora dels locals, val? Que es podia haver realitzat però que es realitza fora. Per tant, imagineu-vos, en aquests moments no estem contemplant ni les plataformes tecnològiques perquè es podia haver realitzat en un lloc físic però si no existeix doncs no és possible. Val? Després, bueno, he posat la llei de l'any 2007 d'accés a la tecnologia dels serveis públics perquè en aquest cas la normativa el que va preveure és que s'imposés una regulació per part de l'administració pública del teletreball. Val? Penseu que les proves pilot en teletreball de l'administració d'Estat sorgeix, si no recordo malament, sobre l'any 2006 i bueno, es va fer palesa que no hi havia una normativa que donés suport. I aquesta situació l'hem anat arrossegant durant molt temps, fins que arriba la llei de reforma del mercat laboral, que ja segurament la sabeu, de l'any 2012, que el que fa és modificar l'estatut dels treballadors per definir què és el treball a distància. Ho dic perquè el concepte legal és important. Amb independència que ens situem en un àmbit o en un altre, però entendre i parlar del mateix és important. Val. En aquest cas se centra en dos conceptes importants, que ha de ser preponderant i que ha de ser alternatiu. Durant molt temps hem girat sobre aquestes dues dades. Què vol dir que sigui preponderant i què vol dir que sigui alternatiu. I després això, que aquí es va quedar, el 2012, arribem a la normativa del 2019, que també afecta les administracions públiques, perquè va modificar tant l'Estatut dels Treballadors com el text refós de la llei de reguladora de l'ocupació a les entitats públiques, val? I que reconeix el dret a sol·licitar una adaptació en no només l'ordenació del temps de treball, sinó també la forma de prestació. Per tant, incluir la possibilitat de fer un treball a distància. Fixeu-vos que en cap cas la normativa ha parlat de teletreball. Sempre està parlant d'un treball a distància, que procedeix d'un treball a domicili antic, però que no entrarem. Per tant, aquesta possibilitat des de la primera vegada es reconeix com a eina de conciliació el poder que la persona sol·liciti. El que passa que sempre quedarà supeditat tant a les necessitats del servei en cas d'administració pública com als interessos de les necessitats que tingui l'empresa. Arribem doncs, ja al que seria el Real Decret de mesures urgents per afrontar la Covid, que és el que declara és preferent al teletreball, sempre que sigui tècnicament possible i raonablement possible, aquest esforç d'adaptació, no? Que sigui proporcional per l'empresa. Com a resultat, bueno, doncs ja ho hem vist, moltes empreses han passat a fer-ho i també les administracions. No? Ha sigut una necessitat, més que una resposta, diguéssim, assentada, pensada, una estratègia, que és el que caldria davant d'una situació de tanta envergadura com ara que estic plantejant ara, que és un canvi respecte a les formes en les que treballem. Val?
en aquest punt crec que bueno, és important que aquesta mesura el que va establir és una relaxació de les mesures de prevenció de riscos laborals. Precisament és un dels temes que ha generat conflicte o que ja generava el dir com s'adaptar. Encara ens trobem amb aquesta situació de caràcter de preferent de teletreball i això està condicionant tot el trànsit cap al teletreball, diguéssim, ordinari, que seria. Un cop tenim això, podem situar el decret que va dictar la Generalitat recentment, és a dir, ja amb aquesta situació de canvi de pandèmia, del 77-20 que posem aquí, que parlem després del 4 d'agost, que el que regula és la prestació de serveis en la modalitat de treball pel personal del Servei de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i els seus organismes autònoms. Per tant, sobre ell em centraré, però més endavant. Abans vull centrar que en vostès d'aquest decret que es va avançar a la Generalitat tenim el Real Decret recent, totalment recent, de 22 de setembre, de treball a distància, i el Real Decret 29-20, de 29 de setembre, que el que regula és el teletreball a les administracions públiques. Per tant, tindrem que considerar en principi aquesta normativa que és en la que jo em vull centrar. A nivell de conceptes, és important perquè el Real Decret 28-20 és per primer cop el que marca aquests conceptes que no teníem recollits en una norma, no? Que és què és el treball a distància i què és el teletreball. No? El treball a distància és una formalització de la feina, no? Que comporta que aquestes realitzin al domicili en comptes de realitzar-se en el lloc de treball durant tota o una part de la seva jornada, amb un caràcter regular. I l'important, per tant, ara ja no és que sigui alternatiu, que sigui prioritari, que era un concepte indeterminat, sinó que sigui regular. I què vol dir regular? Doncs que sigui un mínim del 30% de la jornada en un període de referència de 3 mesos, o el percentatge proporcional equivalent quan la durada del contracte sigui inferior. Val? Per tant, faríem tota la jornada i no jornades diàries, sinó en temps de jornada i, per tant, el 30%. Per tant, el que està plantejant és que tot el que sigui inferior a aquest període no ho considera treball a distància. Per tant, no quedarà sotmès a aquesta protecció. Val? I després defineix el teletreball com una forma de treball a distància en què es porta a terme mitjançant l'ús exclusiu o prevalent dels mitjans i sistemes informàtics, telemàtics i de comunicació. Important també l'ús exclusiu o prevalent, no? Perquè també és un tema que ha estat amb molt temps en discussió, si el teletreball calia estar connectat o no, quan el que caminem és amb la societat de la informació i el coneixement, en el qual no és necessari que estem connectats, necessitem treballar amb informació, però no necessàriament sempre estar connectats. Jo no m'estendré sobre aquesta normativa perquè considero que no és important i sí que dir que precisament en l'àmbit d'aplicació conclou, no?, que no és aplicable al personal laboral al servei de les administracions públiques. Val? La següent normativa seria, per tant, ja el Real Decret que estableix el teletreball per les administracions públiques o que regula el teletreball, però que és un marc normatiu molt bàsic. Es va entendre que l'Estatut de la funció pública ja marcava un marc normatiu, l'Estatut bàsic de l'empleat públic era un marc normatiu bàsic i que calia incorporar un article que donés només una pinzellada, un marc normatiu bàsic perquè després cada una de les administracions poguessin desenvolupar els seus propis instruments per regular aquesta figura, per tant, adaptada també a cada una necessitat millor i també pues, amb tot el tema de la negociació en el seu àmbit. No? L'important aquí és que el teletreball es defineix com una modalitat de prestació de servei a distància quan el contingut, o sigui, en aquesta norma, quan el contingut competencial del lloc de treball pot desenvolupar-se fora de les dependències de l'administració mitjançant l'ús de les tecnologies. L'important, per tant, és que és una modalitat de prestació de serveis, val? A distància, que no és la modalitat ordinària perquè requereix, això ho he posat unes mínimes característiques, no és una modalitat ordinària perquè requereix una autorització, no és absoluta, per tant, és compatible amb la modalitat presencial perquè s'està parlant del temps en què s'ha de fer també, tindrà un caràcter reversible i voluntari, mantenim el sistema d'igualar els drets i deures respecte al col·lectiu de persones de l'administració que presten la modalitat en presencial, sobretot també insisteix aquí incloent la modalitat en presencial de riscos laborals, que ha estat un dels punts, com deia, febles durant aquest procés. Important, estableix que l'administració ha de proporcionar i mantenir
a les persones que treballen en aquesta modalitat els mitjans tecnològics necessaris per a la seva activitat, val? Que el personal laboral sobre l'administració pública també es regirà per aquesta llei i que al final, com es dugui a terme, pues estarà sotmès a les normes de desenvolupament que es vagin dictant. I estableix un termini d'adaptació de 6 mesos, que fineix l'1 d'abril del 2021, perquè les administracions públiques adaptin les seves normatives al que s'està preveient en aquest Real Decret. Val? Perquè la part central o el que continuo, jo em centraré, vaig a mirar com vaig de temps, sobretot amb el decret de la Generalitat, no? Per a prestació de serveis en la modalitat per part de les administracions públiques. I els punts que crec que, bon, que poden entrar doncs, no en conflicte, però que donen més poder que reflexionar o que donen més feina a l'hora de fer les adaptacions. Val? Crec que... Sí? Val. Perfecte. Val. El primer que he marcat aquí és l'objecte d'aquesta normativa, que regula, no? Regula una modalitat de prestació de treball entesa com una forma d'organitzar el treball diferent, no? En la qual una part de la jornada després veurem com es desenvolupa de manera no presencial i sempre implica l'ús de les tecnologies digitals de la informació i la comunicació. Val? És un tema important perquè les tecnologies sempre un tema que no s'incorporava, no? Malgrat la normativa volia adaptar-se a un treball a distància que no acaba de concretar, en canvi ara doncs, això queda ja explícita, no? I és cert que el que persegueix la normativa és avançar en tot el que seria l'orientació. Jo crec que això és important. El treball a resultats, no el còmput de la presencialitat. I aquí tenim un repte molt important, no? Com es marquen objectius i com s'avaluen aquests objectius. Després, jo crec que també potenciar doncs, això, la flexibilitat i l'autonomia de les persones, en el sentit de buscar una feina que sigui al final més eficient, però també més satisfactòria i, per tant, amb millors resultats, no? I per què no, i també diria, encara que es parla molt de modernitzar l'administració, a mi m'agrada més dir contribuir a la digitalització de l'administració, no? És a dir, adaptar-nos al món en què vivim, hem deixat de viure en un món basat en un treball industrial i vivim en un entorn digitalitzat per tot el que realitzem, no? I ho estem veient com s'està transformant l'administració en aquest punt, no? A qui s'adreça? Doncs s'adreça a tot el personal del Servei d'Administració de la Generalitat i als seus òrgans autònoms, tot i que hi ha excepcions. I aquí ja es parla de personal docent, de Mossos d'Esquadra, de bombers, no m'explicaré, però és l'article 2 de la normativa, qui queda exclòs. Però en general, com hem dit, en tot. I també seria aplicable o també és aplicable al personal laboral. Respecte a el que seria el règim general, s'estableix un règim general per la prestació de serveis en modalitat de treball, no? La primera és que la durada màxima d'aquesta prestació de serveis amb aquesta modalitat és d'un any. Val? Encara que veurem que aquesta es pot prorrogar. La segona és que requereix una autorització per a la seva prestació i aquesta autorització i un informe d'avaluació del compliment de l'objectiu. És a dir, requereix autorització, però perquè abans de concloure ha d'haver-hi un informe d'avaluació del compliment dels objectius que ha condicionat aquella autorització. Val? Com deia, l'autorització es pot prorrogar per períodes de màxims d'un any, sempre que no hi hagin canvis en les condicions de treball. Val. Quin termini o com s'estableix? Per respectar el que dèiem abans, del mínim de compliment del 30%, per fraccions de 3 mesos de 30%. Val. En aquest cas, la jornada diària de treball estableix el decret de la Generalitat que no es pot fraccionar en modalitats, és a dir, no es pot realitzar la jornada diària de forma presencial o teletreball. Bueno, jo crec que és evitar que al dematí estem a l'administració i per la tarda doncs, estem a casa. Val? La jornada és sencera. Val? I que com a màxim es poden prestar en modalitat de treball 2 jornades diàries senceres. Amb això, per tant, 2 de 5 estem arribant al còmput superior al 30%, si ens situaríem per al 40%. Val? Tornem al mateix. Tot el que no sigui per sobre d'aquest còmput no es considerarà un teletreball i, per tant, no estarà sotmesa en aquest règim. Val? Després, què més reconeix aquest règim general? Seguim repetint. La igualtat de drets entre les persones que teletreballen i les persones que estan presencialment. Val?
en tots els aspectes, sense que hi hagi cap afectació en temes retributius, temes de formació, temes de promoció professional, ni cap altre dels drets reconeguts, no? I especialment hi ha una menció a que es respecti el dret a la desconnexió. Sabem que és un dels problemes que aquí tenim, no? Com es garanteix aquesta desconnexió en el treball digital, no? Perquè bueno, sempre entra. Vale, aquestes serien com les característiques bàsiques del que seria el règim castellà general. Però el que ha de quedar clar és la durada màxima que permet l'acord de treball i quines jornades s'han d'establir com a mínim i com a màxim. A partir d'aquí, el que estableix la llei és un procediment per dur a terme, bueno, per posar engegar aquest procés. Val? Un procediment. Primer, uns requisits per posar en marxa aquest procés. El primer és que el lloc de treball sigui susceptible de teletreballar. Val? És a dir, que es pugui exercir el treball, la tasca que s'exerceix en modalitat de teletreball. Jo crec que aquí és molt clar. No estem parlant, com parlàvem abans, en la normativa estatal de les competències diguéssim que es despleguen, sinó més clar, no? si l'activitat és susceptible de ser exercida de forma presencial a distància o no. Per tant, el que estem ja traient és totes aquelles tasques que requereixen presència física de les persones. I també s'exclou, diguéssim, el que són aquelles activitats, o sigui, al parlar de que siguin susceptibles, ens estem referint, es refereix a que aquelles activitats que es poden desenvolupar de forma autònoma i no presencial, però sense la necessitat d'una supervisió constant, no? Tant per el que sigui per guiar els continguts com per les seves característiques específiques que requereixin una atenció en relació als mitjans pel seu desenvolupament. Val? Per tant, no només és el fet de... O sigui, queda clar que és excloure tot el que serien activitats que requereixen presència física, serveis que es presten, ho hem vist molt clar, serveis sanitaris específicament que hi ha als hospitals, però que també refereix a tot allò que es pugui, tasques que es puguin realitzar sense una supervisió presencial o un viatge continuat de la persona que està de treball. Vale, el segon requisit és que hi hagi una adequació tecnològica. La norma demana disposar d'uns equips informàtics, de sistemes de comunicació i de connectivitat a internet suficients i segures. Val? I que compleixin, o sigui, no només que siguin així, sinó que a més compleixin les característiques que la pròpia administració, el propi departament al qual s'ha d'escriure aquest treball, defineixin. Per tant, són dos requisits. I després desplega amb més detall com s'avalua aquesta adequació tecnològica, no? Bueno, perquè per valorar els mitjans tecnològics cal fer una avaluació prèvia. Ha de ser prèviament autoritzat la prestació dels serveis que hi avaluaran aquesta adequació tecnològica i correspon al departament d'adscripció o a l'òrgan autònom que correspongui doncs fer aquesta avaluació tecnològica. I en què consisteix? Bueno, la normativa preveu dues opcions. Aquí jo crec que bueno, caldrà veure com es posa en marxa, per una banda, i sobretot tenint en compte el que parlàvem abans de la normativa estatal. Preveu, o bé, avaluar la viabilitat de posar a disposició dels empleats les eines i els mitjans que considerin necessaris i adequats per a la prestació dels serveis amb modalitat de teletreball, o bé avaluar a instància de bon competent per autoritzar el teletreball amb mitjans propis de la persona interessada que es proposi utilitzar. Val? Per tant, caben les dues possibilitats, que els mitjans els aporti la persona o que els mitjans... llavors, què passa? Qui ha d'estudiar la viabilitat doncs és la pròpia administració per posar-ho a terme. No? En relació als mitjans, quines qüestions queden pendents o que cal analitzar? Bueno, diu la norma que les despeses de connexió, diu la normativa del Real Decret, s'han a càrrec de la persona que té autoritat de treball. Jo dic en relació al que diu la normativa... perdoneu. La normativa estatal. En segon lloc, quan s'empleen mitjans propis, també ho seran les despeses d'assistència tècnica corresponents a l'ús dels equips i que l'administració prestarà un servei de suport en relació amb les eines i els mitjans que posi a disposició de les persones que té autoritzades a fer el treball. A veure, jo crec que aquí no és problema que aquí si els mitjans són o no són, sinó com acabem valorant aquesta aportació del treballador per compensar-la.
Val, el tercer requisit seria, i si vols segur que surten preguntes i ho podem parlar. Jo crec que aquí ha d'haver-hi també una iniciativa, doncs, no sé, innovadora, no? També que es poden buscar diferents solucions. Val, el tercer requisit és que estigui autoritzat, per tant, hi ha un procediment concret que té un tràmit de sol·licitud, que té una avaluació de la sol·licitud i després una resolució motivada. Aquest procediment té un termini de 3 mesos i, en tot cas, s'entén acceptat o avaluació positiva per silenci administratiu. Val? 30, jo crec que encara estic dins del termini. Sí. Val. En quant a la sol·licitud, coses que em semblen importants. Bueno, a la sol·licitud s'haurà d'indicar específicament la durada i les jornades diàries que es necessita realitzar la modalitat de teletreball. Val? El CAP, diguéssim, de la unitat directiva on es prestin els serveis, farà una avaluació d'aquesta sol·licitud i la declara favorable o favorable condicionada, si vol que es modifiquin les durades o el nombre de les jornades. Val? En aquest cas, li dona una audiència, o desfavorable, perquè considera que no concorren unitats al servei que impedeixen aquest desenvolupament amb teletreball. Val? És important que, bueno, aquesta aprovació no es podrà donar si la persona, en aquest cas, estem arrencant, per tant, crec que no és important, però sí que queda condicionada que si ja s'ha fet amb anterioritat, no hagi tingut un informe desfavorable en posterioritat per no complir una sèrie d'aspectes que no em vull extendre. Val? I després s'ha d'emetre una resolució motivada respecte a aquesta sol·licitud. Com deia, això durarà un any, encara que després es podrà prorrogar. També es podrà extingir. Es podrà extingir si han canviat les condicions i les necessitats del servei, no? Perquè hi hagi una avaluació desfavorable de la persona que està supervisant la tasca de la persona perquè ha incomplert en matèria normativa els seus compromisos en matèria de seguretat, de protecció de dades i de confidencialitat. Per tant, no m'he recordat de dir que és important que consti aquest compromís de la persona que realitza el treball a complir a aquestes normes de protecció de dades i de confidencialitat. I també es podrà suspendre aquesta temporalment aquesta autorització. Val? Després, el següent pas. Estem a requisit? Estem a... Sí, no? Val. Ha d'haver-hi un... Ah, estem en el procediment, perdoneu. Vale, autorització. Ha d'haver-hi un pla, ja hem acabat, vale, un pla personal de treball. Vale, aquest pla personal de treball jo crec que aquí és important, donarà bueno, que parlar, jo crec, no? Que és la persona que exerceix la supervisió, o sigui, el pla que acorda la persona que exerceix la supervisió i la persona que té l'autorització, no? En el qual és, per tant, una eina de gestió molt important, jo crec, i que haurà d'incloure les tasques i els objectius a assolir. Per mi, molt important els objectius. Les tasques es poden arribar a un nivell de detall que l'important és centrar-ho en objectius principals, que centren tasques generals. Val? La concreció, com dèiem, dels dies de setmana en què es vol fer. Les franges horàries de disponibilitat obligatòria dins l'horari de permanència. És a dir, és possible que es practica durant el temps de teletreball hi hagin unes franges horàries en les quals s'ha d'estar disponible, sempre dins de l'horari normal, és a dir, no l'establirem fora del que seria l'horari normal que té la persona, i que poden implicar doncs, interconnexió, coordinació, i la resta de jornada, és a dir, fora d'aquestes franges, la jornada de la persona que té treball serà totalment flexible. Val? I també s'ha de pactar en aquest pla personal el sistema de control, seguiment i avaluació periòdic. Per això deia que aquí crec que és important perquè fixar objectius i com avaluarem aquests objectius és important. En aquest punt també crec que és important que sigui la mateixa persona que ha de fer el treball que es comprometi amb objectius. Ens evitarem també el dir, bueno, jo he fixat uns objectius i l'altre s'ha de realitzar-les. No, tu estàs disposat a fer un teletreball, quins objectius i la supervisió, com hem dit, que s'ha d'avaluar per part de la persona que supervisa aquesta tasca, doncs ja tindrà oportunitat de veure si aquests objectius s'adiuen a aquell. Però és important que els objectius es partin un mateix. Val? Aquest pla personal es podrà modificar perquè poden haver sorgit canvis imprevistos que faci que aquests objectius tinguin que ajustar i haurà d'incloure, com us deia, el compromís de la persona autoritzada a respectar i aplicar tot
el que són les normatives i les mesures de prevenció que s'estableixin, les recomanacions d'ús i les normes de seguretat i de ciberseguretat que també té la Generalitat. En aquest punt jo crec que ja veu tenir una jornada que deu estar parlant precisament d'aquestes normes. I també tot el que són les instruccions, normatives i mesures específiques que s'hagin establert en matèria de protecció de dades i de confidencialitat. Val? O sigui, cal que consti en aquest pla aquest compromís de la persona acreditada de teletreball. I qualsevol alteració d'aquest compromís, és a dir, com es deia, pot desvirtuar l'autorització que s'ha de donar. I és curiós, però també es demana que expressament es faci constar en aquest pla de treball la possibilitat, lògicament, d'exigir la presència física durant les jornades, en principi, teletreballades, per necessitats del servei degudament justificades i sempre que es doni un preavís que no sigui inferior a 24 hores. Per tant, hem establert un règim, però que en cas de necessitat podríem tirar puntualment posant darrere. Val? Val. I després l'últim requisit seria disposar d'una formació inicial obligatòria acreditada. També és un punt que crec que és molt important, no es desenvolupa quina és aquesta formació, sí que la imparteix l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que és l'organisme per impartir-la i per certificar-la, suposo que dintre aquest pla doncs, jo crec que ja ha iniciat la seva tasca, però hi ha les matèries que indica la normativa que han d'incloure, és matèries específiques de ciberseguretat, protecció de dades, prevenció de riscos laborals i seguiment d'objectius. Crec que en aquest seguiment d'objectius el tema de treballar tot el que seria el tema de lideratge és molt important i amb tot el tema de prevenció de riscos també quines mesures s'adopten més enllà del que són mesures més tècniques, més ergonòmiques pròpiament, sinó quines aconseguim per realment preocupar, estar pendents del benestar realment, no? Fer un teletreball que sigui saludable. Val? Amb això crec que he intentat resumir el que tenim a la normativa. Té molt més de detall, s'hauria d'aprofundir i és la que hem de plasmar en un document per arribar a aquest acord. I crec que, per tant, podríem aquí pues, entrar en el que serien les dubtes que teniu o preguntes o comentaris. O, bueno, jo crec que es tracta de compartir una mica la visió de tothom perquè no hi ha solucions úniques. Com deia, jo crec que és una oportunitat per també donar solucions creatives i diferents, no? No, quan parlem, per exemple, de els equips, no és necessari entendre una única fórmula de pagament. Quan parlem també de les connexions obligatòries i disponibilitat, no hi ha una única fórmula, no? I, per tant, com plantegem aquestes solucions. Així és que, si et sembla, ho deixo aquí i quedo a la vostra disposició i gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Marc, per aquest resum que ens has fet. Jo veig que el xat encara, digui, les preguntes estan costant d'arrencar. Us animo que aprofiteu aquests moments per llançar alguna pregunta més sobre el nivell de detall. Veig que la Marc s'ha centrat molt en el projecte de decret de la Generalitat, però segurament jo penso que també estaria bé tu podries donar algun consell de com encarar, diguem-ne, si algunes entitats locals volguessin començar aquest projecte ara. Quins són els primers passos que potser hauríem d'endegar, no? És a dir, creus que aquesta normativa de base pot servir, és bastant adaptable, que podries donar alguna recomanació pel que fa també a la intervenció en la part social? Jo crec que serveix de base, serveix, és un punt de partida prou vàlid. Crec que és molt important tot el tema de plantejar el nivell de negociació col·lectiva, o sigui, fer procediment molt transparent, és a dir, jo crec que qualsevol projecte que es vulgui engegar de teletreball, jo crec que requereix primer una reflexió prèvia de tipus estratègic, és a dir, per què el vull establir, més enllà dels objectius generals que sabem de digitalitzar l'administració, és a dir, quina estratègia vull de desplegament d'aquest teletreball, no? I començar una mica, potser, amb una prova més pilot, no tot de cop. Segurament hi ha equips que estan més preparats per les tasques que desenvolupen, no? El procediment de transformació digital no és sobtat, sinó que requereix un temps, no? No es tracta només de tenir un ordinador, sinó estar habituat a treballar d'una forma diferent, amb treball col·laboratiu, amb instruments... No es tracta de baixar-se arxius i enviar-se documents, sinó de treballar en un núvol, compartir documents i de forma col·laborativa, no? No sé en quina mesura cada una de les diferents ents, doncs, estan, jo crec que depenen
són molt diversos i, per tant, les situacions deuen ser molt particulars o molt, molt també diverses o diferents i amb necessitats diferents, no? Per tant, jo crec que el primer és plantejar-ho des de l'estratègia. És a dir, no fer-ho, tinc una normativa, tinc una... sinó, val, tinc una necessitat, però quina estratègia em plantejo jo per fer aquest desplegament? Això és el que ens permetrà veure quins objectius vull aconseguir i també avaluar aquest procés. I, per tant, fer una primera prova pilot més reduïda que ens permeti també valorar-ho i ens permeti detectar quines mancances hem tingut. No? Potser hem donat una resposta respecte als com, què fem amb els equips tecnològics i veiem que no ha sigut ajustada, que no ha sigut vàlida, no? Perquè cal més suport tecnològic. Jo crec que el suport tecnològic, per exemple, és molt important a les persones que estan fent teletreball. Jo crec que aquest seria el primer principi. Comptar amb el que seria tot el que serien els sindicats, no, tota la, no només imposar, sinó fer-ho molt transversal, molt comunicatiu, molt transparent i marcar l'estratègia de desplegament. Marc, potser com a tema tecnològic, potser pots deixar de compartir la presentació, així et veuran els panelistes. Ai, perdona. Sí. Estem aquí molt petitets a nivell de visualització. Ara ja està. D'acord. Bueno, tenim alguna de les preguntes. La primera que ens ha aparegut a l'apartat de preguntes i respostes, ho dic per si heu arribat alguns tard, tenim obert el xat, però també tenim obert l'apartat de preguntes i respostes, que és nou al Zoom, però que el podeu utilitzar per plantejar si teniu preguntes específiques. La primera que ens ha formulat és sobre si hi ha algun reglament en relació al dret a la desconnexió digital. I, bueno, nosaltres coneixem que hi ha la llei orgànica, no?, sobre protecció de dades, que és veritat que és una ubicació una mica estranya i no sé si hi podem donar alguna informació més sobre aquest dret. Aviam, jo crec que en realitat el dret a la desconnexió digital, bueno, la normativa d'horaris, en principi, queda garantit. El problema no és la norma, el problema és com el materialitzem. És a dir, jo crec que sí. Llavors, per això dic, és important voler ser creatius, voler buscar maneres diferents d'assegurar-ho. La desconnexió digital és necessària, és un tema, jo crec que sí, de ple entra en el que seria el tema de la prevenció de riscos laborals, no? I no hi ha una única solució. Jo crec que s'ha de saber que sigui flexible com garantim aquesta desconnexió digital. No podem, si el que pretenem és traslladar un horari estricte dintre l'horari presencial a quan estem treballant, jo crec que li estarem fent un flac favor al teletreball. Jo crec que la seva oportunitat com a eina de conciliació, com a eina d'organitzar millor la nostra vida, ja no parlo ni professional ni familiar, ja no és un terme que a mi no m'agrada, conciliació de la vida en general, de tot allò, amb una societat que requereix molt temps també per documentar-se, per buscar informació, per estar actualitzat, per la feina o per no. Per tant, tota aquesta combinació, crec que el fet d'establir uns horaris de disponibilitat dintre del temps de teletreball i els altres fer-los flexibles no impedeix el compliment de la desconnexió. Després, com a instrument tractem, tenim un registre i jo crec que aquí el registre està molt clar quines són les hores de concurrència i les altres jo crec que hem d'establir sistemes de confiança i treballar per objectius. O sigui, hem de fer un pas i és el que no sabem fer, jo crec, no? És el que ens falta. Jo crec com realment convertim en dir, jo no és tan important si estic superant la presencialitat, el presentisme, dir, ha d'estar tantes hores sentat a casa seva amb una cadira, que crec que no té cap sentit, sinó com ell marca uns objectius i els assoleix. Bueno, és el que hem d'anar a buscar. Però que no està renyit i no hi ha una normativa. Jo crec que al final hem d'intentar evitar normatives que ens constrenyeixin, ens marquin un cinturó que no ens permetin desplegar amb flexibilitat el teletreball. Després us penjarem que tenim una infografia preparada sobre aquest tema amb la línia del que estava comentant la Mar, perquè aprofitem aquí la cunya publicitària per aquesta petita infografia que tenim i penso que sí. I perquè hi ha diferents solucions, és a dir, jo crec que contestar i dir, escolta, les persones no poden contestar a les 12 de la nit un missatge, o a les 11 de la nit un missatge. Bueno, I no sé, hi ha persones que potser la seva necessitat és estar disponible des de les 5 de la tarda fins a les 10 de la nit i després guanyen una hora llegint uns correus i no és important. A l'horari, no, o sigui, saps què vull dir? No. Llavors, jo crec que no podem donar una única solució. Hem de ser flexibles
i hem de buscar solucions diverses, perquè cada un digui, doncs no, mira, jo dintre del meu marge de maniobra, no? I llavors tu dintre d'aquests horaris diaris que marques quin és el de disponibilitat, entre 10 i 1, suposem, eh? Entre 3 i els que siguin, s'ha d'estar disponible, les altres, un pot aixecar-se abans, un altre porta els nens al col·le i no pot, un altre té una persona dependent i no pot fer-ho, o té altres activitats, prefereix anar a córrer i fer esport. Vull dir que jo crec que han de ser alternatives, donar alternatives per ajustar-ho al que millor. Així és que si tens propostes, doncs... Pues... No, anàvem en la mateixa línia que tu proposaves, és a dir, que la nostra organització, per exemple, no ha establert una normativa general sobre la desconnexió digital, sinó que estem oferint recomanacions en aquesta línia d'oferir propostes. Per tant, jo crec que anem a l'hora, és a dir, tampoc no crec que una normativa en què t'impedeixi la màquina enviar un correu sigui una solució adequada a nivell organitzatiu. Exacte. Bueno, la següent pregunta ja és molt específica. Diu, el decret 77-2020, hem d'entendre que només permet teletreballar 2 dies perquè un dia no arribaria al 30% i 3 dies ja estaria per sobre del màxim a prestar i les jornades no es poden fraccionar? Aquesta és per nota, eh? Sí. Jo, la resposta seria sí, el decret 77 no permet considerar teletreball si només ho fas un dia. Per tant, ens quedarem bueno, o sigui, la pregunta és molt interessant perquè a més si hem vist les dades inicials que he presentat el treball ocasional a Catalunya a més és molt alt, és a dir, pretén, jo crec també la normativa evitar, doncs, bueno, el que parlàvem de la desconnexió o l'extensió horària, no? Al final aquesta permanent connexió que tenim actualment per la realitat del context que vivim, com deia, que la normativa no es pot sostreure d'aquest context, al final fa que si tu treballes un dia, un rato, doncs allargues en el fons o arribes a casa i treballes. No, jornades complertes i si no en tens 2 com a mínim, no es considerarà teletreball. Per tant, no seguirà ni els requisits, ni requerirà autorització amb el procediment aquest. No és que lliurement es podrà, però no es quedarà sotmès a aquesta normativa. Efectivament. La següent que tenim és també si el personal d'administració i serveis i els PDI, que no sé exactament quina és la terminologia, de les universitats públiques es poden sotmetre a alguna de les lleis i decrets que abans has exposat, no? Personal d'universitats. El personal docent d'universitat queda exclòs per l'article de l'àmbit d'aplicació, concretament parla de que excepció del personal docent i el personal estatutari dels serveis de salut. I després parla doncs, cosa de l'administració, per tant, el que seria el personal docent de les universitats quedaria exclosa d'aquesta disposició del decret 77/2020. D'acord. Bueno, la següent pregunta, no sé si va relacionada només amb la normativa sobre Generalitat o és més generalista, és obligatori un pla personal de teletreball, en la teva opinió, o es podrien fer plans generals per categories o per departaments més concrets? Jo penso que els plans personals són importants. Comprenc que jo soc molt poc partidària de tot el que són els formalismes. Un àmbit de... Jo treballo molt el tema de la prevenció i em preocupa molt les formalitats. O sigui, hem de realment generar una cultura i generar una cultura requereix adaptar-te a realitats molt diverses. Si estem establint estàndards, no? Els que siguin perquè les necessitats individuals, si el que permetrem és que una determinada categoria dimarts i dijous no hi siguin, a lo millor amb això no estem donant alternatives, no? Per què no ens donem l'oportunitat de ser flexibles? Per això deia, com a eina de gestió a mi em sembla molt important el pla I per això també deia, és important, jo crec, una prova pilot. Si volem establir-ho i generalitzar-ho, bueno, no, jo crec que ens perdrem l'oportunitat de millorar, de fer un camí, recórrer un camí i passarem a un teletreball formal, però que no ens donarà resposta, perquè treballar per objectius no és fàcil, avaluar objectius no és fàcil i acomodar-se a un treball a distància tampoc no és fàcil. I no tenim, en molts casos, tecnològicament els recursos suficients com per tirar endavant amb garanties d'èxit. Amb garanties d'èxit. No, hem de ser més eficients, no menys. No? Per tant, crec que jo d'entrada no proposo plans de personals de treball
no, que no siguin personals, que siguin per categories. Crec que és millor adaptar-se. D'acord. Després, la següent pregunta seria... bueno, que ja és l'equip, la línia més hard de interpretació, que, per exemple, es diu, amb dubte que ens va aparèixer en una organització local que estaven intentant organitzar una ordenança sobre això, si han de tenir dos equips, els companys, un per teletreballar i l'altre per estar a l'oficina, o s'ha de fer la transformació d'un únic equip i aquest servirà per a les dues modalitats, com ha de ser això? Clar, aquí, dels equips informàtics, no? O sigui, si s'han de tenir dos equips, han de tenir un per l'oficina i un altre per estar a casa, s'ha de fer un sol equip que aquest servirà per les dues modalitats i que vagis amb el portàtil amunt i avall, en fi, és una pregunta que barreja, jo crec, decisions d'equipament i decisions potser de prevenció de riscos, no? També a nivell... Va, sí, mitjans tecnològics, no? Bueno, jo crec que el que diu la... El que cal analitzar és la viabilitat de posar a disposició dels treballadors equips, no? O buscar fórmules, és a dir, fórmules... Aviam, quan l'administració el que proveu fa l'estat de treball dos dies a la setmana, diguéssim, posem com a mínim, no? Bueno, no, al final intentem... No, jo crec que hem de pensar d'una forma racional en el sentit de dir, bueno, hem estat duplicant els espais físics, la casa i la feina durant molt temps, ara tampoc el que no farem és duplicar també els tecnològics, és a dir, no tothom està en les mateixes condicions per la tasca que realitza o no té les mateixes necessitats de disposar d'un equip o la categoria que té i que ja ho tens establert a casa seva i a la mida tot allò li funciona i en canvi altres casos no. Per tant, mesures flexibles. Com, el tema és, al final, com això ho costegem, no? Com, quina resposta donem? O donem un ajut puntualment, perquè al final tot es recondueix a números, tant percentatge, tant cost d'allò, quan et pago, no? O un s'encarrega, perquè per cert, l'important jo crec que aquí és el suport tecnològic, jo crec, que vingui. Això sí que crec que és molt important que vingui de la institució. Te'ls dongui o no te'ls dongui els equips. En canvi, el disposar d'equips o no, jo crec que al final un no tindrà a casa seva un equip per teletreballar a la feina i un altre equip per les seves qüestions particulars. Per tant, l'ús que en farà també serà compartit. Llavors, com busquem o com equilibrem aquest ús compartit? La solució d'un portàtil és estupenda, però tampoc no és l'única. No a tothom li va bé. Quantes hores passi, si tu tens quatre dies de teletreball, aviam, poder lo millor... No és un portàtil perquè al final necessites també un teclat, necessites unes condicions ergonòmiques doncs, millor, més adequades. Jo crec que s'han d'obrir ventalls d'opcions i que a cada necessitat un tri digui, miri, aquesta és la meva millor opció, del que se m'ofereix, aquesta és la millor. Per això deia que el pla personal era important. I ho lligo amb això, perquè allà dèiem que teníem que parlar de concreció de dies, concreció de franges horàries, concreció d'objectius. Si ho generalitzem, farem un formalisme, no? Jo crec que tenim l'oportunitat de flexibilitzar realment la feina. Flexibilitzar la feina no vol dir només flexibilitzar els horaris, no? El temps de treball, sinó treballar d'una altra manera. I això depèn d'una entitat molt individual. De fet, aquesta interpretació que fas, que hi ha marge, jo crec que tranquil·litza potser molt a alguns dels assistents i especialment a alguns de nosaltres, no?, que ens estàvem plantejant si d'alguna manera la possibilitat que regula, per exemple, el nostre decret de la Generalitat, que preveia la utilització de mitjans propis amb determinades condicions, doncs si això ens ho havíem de requestionar arrel de la normativa i optem que dones a entendre que hi ha marge suficient per qüestionar. De fet, en una de les intervencions, crec que la del segon dia, el Mario Alguacil també ho va plantejar. Es va dir, bueno, jo tinc la meitat de la meva plantilla utilitzant mitjans propis, no sé ara si he de començar a replantejar-me i començar a comprar o pot haver un marge. Entenc que dones a entendre que pot haver aquest marge, oi? Sí, jo penso que és la qüestió analitzar, deixant de banda la situació actual que està vinculada a la pandèmia, però que crec per això tenim un procés d'adaptació, és una qüestió que crec que té marge. És a dir, no, la normativa, i això m'agafaria al Real al 29-20, en concret, no sé com ho comentava, com ho diu exactament, però no diu proveirà d'equips. És a dir, al final és que la preocupació és que es costegi, no? Que no tinguis uns costos de dir un altre cost, doncs busquem solucions. A mi no tothom ha de tenir un portàtil i a lo millor hem de donar un ajut permanentment, perquè a més
imaginem, et vull posar un exemple també, en el sentit de dir, per exemple, imagina que la política de l'empresa al final és canviar equips cada 4 anys. A lo millor els canvis tecnològics van molt ràpids. No sabem si d'aquí 2 anys és que els portàtils que portem ara és que ja no, és que no funcionaran ja. O sigui, avui en dia, 2 anys, amb una tecnologia ha canviat radicalment. Per tant, a lo millor un mateix vol també una tecnologia més potent. No per treballar, per ser més eficient i per al final tenir menys estrès, per treballar més relaxadament, etc. Que l'hauria de proveir, efectivament, o sigui, la preocupació ha d'existir, però no demanarem a les empreses que cada any canviïn els portàtils o els ordinadors de les persones. No es canvia físicament a les taules dels despatxos, doncs tampoc es farà a casa. Per tant, buscar solucions creatives, efectivament. D'acord. Després també hi ha una pregunta específica sobre el marge que pot tenir un comandament amb el tràmit d'autorització per considerar que un lloc és teletreballable o no, no? Aquesta idea de que llocs, aquesta definició que es fa, de que el lloc bon, pugui ser exercit fora de l'oficina, evidentment hi ha un marge interpretatiu. Quin marge té un comandament sobre aquest punt? Creus que li toca al comandament mateix d'afinar aquest punt? Bueno, jo crec que en el procediment tal com està establert, diguéssim que per que diguéssim que vai, no va i torna, diguéssim, però que té un recorregut, no? És a dir, que al final un fa la proposta, però qui ho revisarà serà el departament. És a dir, la proposta anirà, l'autorització vindrà d'una instància superior, no? Per tant, crec que té marge. És a dir, al final el responsable és el que ha d'autoritzar i explicar, perquè si el seu test de treball és en presència al 100%, és difícil que es pugui discutir, no? La cosa és que li busquem altres tasques, però com tenim un temps també mínim, quin percentatge, no? Quan definim el lloc de treball, jo crec que és el moment també, quan tenim els llocs de treball, jo, a la millor és una cosa que també s'acabarà incorporant, de dir, bueno, aquest lloc de treball per les tasques que deia suposa presencialitat amb un 80%. Doncs a la millor aquest lloc de treball s'haurà de reconfigurar si volem incorporar el teletreball o es podrà dir que no. És a dir, l'eina no està pensada per excloure qui no creiem que no li correspon, sinó per caminar cap a la digitalització. Si tenim un lloc de treball que requereix presencialitat i que no requereix presencialitat, i parlem de metges. Però crec que el canvi tecnològic no ens el podem imaginar i quantes coses es poden fer que ara encara no podem fer. Val? Exacte. Però jo crec que hi ha un marge. I aquí crec que ha d'haver-hi transparència. I si hi ha comunicació, jo crec que al final tot és més fàcil. El comandament jo crec que ho ha de tenir clar, però sempre té una instància superior per compartir-ho, no? I també amb altres departaments. Ah, de fet, hi ha una altra pregunta vinculada amb aquesta, que seria si el personal de serveis socials creus que podien fer tot el treball, que seria una resposta vinculada amb el que acabes de dir ara. És a dir, bueno, tot depèn, no? És a dir, de com exerceixes aquest perfil del lloc de treball i el que dius tu, que estan canviant les coses a nivell tecnològic a grans passos, oi? Jo crec, exacte, que a més fixa't, i em tronca també en la primera pregunta, és a dir, o una que hem fet al principi, si un dia no podria ser, bueno, i fixa't que parla de jornades senceres, o sigui, intentem evitar dividir la jornada en temps de casa i un temps... No, perquè si no, sí que ens estenem amb els horaris, no, jo treballo un dia a casa i això vol dir que hi ha una sèrie d'activitats que jo puc fer a casa, perquè puc documentar, puc buscar informació, puc preparar un informe, hi ha moltes coses que es poden fer. Si la teva tasca no permet aquestes, de moment, avui en dia no les permet, segurament les acabarà al matí. Perquè, com et deia, estem en una societat de la informació i la comunicació, requerim documentar, entrar xarxes, moltes coses que en aquests moments que tenim moltes vegades com no espai. Moltes vegades les hores que fem de més és perquè, bueno, és que tinc que buscar això, tinc que llegir... Bueno, a lo millor aquesta formació també forma part de l'activitat, no? Si volem ser més productius, si volem millorar, jo crec que la formació es deixa moltes vegades de banda i la formació no tant del lloc de treball o no tant tecnològica, sinó la formació general de moltes coses. Canvien les tecnologies, adaptar-se a tot això costa, no? Per tant, sí, és el que tu deies, efectivament. D'acord. Hi ha una altra ja sobre la percepció, no?, que podem tenir cap a la ciutadania. Hi ha una persona que ens respon a la Clara, diu, perdoneu la frivolitat sobre el tema de la disponibilitat horària. Diu, en pobles petits, què pot pensar la ciutadania si ens veu de manera regular al gimnàs dintre de l'horari de 8 a 3?
com ho podem defendre. No sé si els nostres usuaris ho entendran, això. Eh? Hi ha aquesta percepció que, de fet, ha aparegut en alguns mitjans en aquest període de que els funcionaris que teletreballem doncs, estem allà tombats a casa nostra. Com podem compensar, no?, aquesta percepció negativa que hi ha a nivell de tractament dels mitjans que rebem els pobres funcionaris? Bueno, està clar que estem en un moment difícil perquè s'ha molta feina, no només i per tant, en aquests moments pot haver una sensació bueno, doncs de que el servei públic, que també jo crec que l'administració està canviant, no? I per tant hi ha manques d'eficiència. No? La percepció jo crec que canviarà, no immediatament, és un procés. És un procés, no cal que tothom vagi al gimnàs tots els dematins, però està clar que els joves que s'incorporen funcionen d'una altra manera i que, per tant, aquest canvi generacional arribarà i avui potser no l'imaginem, però ens arribarà. Si el treball és eficient, si complim i treballem per objectius, jo crec que aquest és el repte, que no tenim ben definit ni a les empreses ni a l'administració. Què són els objectius i com els avaluem? Si les persones treballen per objectius, si assumeixen la seva responsabilitat a la tasca, que no cal control, cal responsabilitat. I, per tant, si un s'organitza el seu temps, jo crec que no ha d'haver-hi problema. Un va al gimnàs i l'altre porta els nens a l'extraescolar. Vull dir que, no? O sigui que, no. La conciliació jo crec que és un concepte que anirà més. Conciliació de vida. I, per tant, la vida inclou tot. I, bueno, i també el teletreball requereix precisament encara més aquesta activitat física. O sigui que jo soc promotora d'anar-hi, diguéssim. Sí, sí. No, la qüestió és aquesta, que com hem d'acabar, no?, transmetent a la ciutadania que podem treballar de moltes maneres i no només amb aquesta presencialitat que ells veuen tancats entre quatre parets. A veure, som capaços de fer, no?, didàctica i una mica fer palanca de canvi cap a la resta de la societat, també. Exacte, canvi cultural total, palanca totalment de canvi i sobretot dotar-se, clar, jo crec que aquí és el repte de l'administració, dotar-se d'uns sistemes totalment eficients. És a dir, el problema és quan tu fas una gestió, el telèfon no et contesta, no et deixen en un sentit, o fas un no sé què, no arribes, no obtens, demanes una hora i te la donen per aquí no sé quant temps. És a dir, al final, el tracte amb l'usuari té això, no? Amb el client té això. Si el servei no depèn, o sigui, no és tant que el que està a casa treballant, sinó que el sistema, la digitalització real, és una modernització, per això jo dic no és modernització, sinó la digitalització és efectiva, és eficient, no? Molta gent està treballant en confinament, enviant arxius, no es pot treballar així, és que no es pot treballar, necessitem dotar-nos de tecnologia potent, no? I clar, això són inversions. Hi ha moltes prioritats en aquests moments, no sabem quina va per davant a vegades. També una pregunta sobre la desconnexió digital amb aquesta flexibilitat horària i com això ens pot fer impossible, planteja, que ens puguem coordinar com a equips. És a dir, que si hi ha tanta flexibilitat horària i tanta, diguem-ne, possibilitat de gestionar un horari, doncs aquesta simetria de coincidència horària amb els equips pot ser que sigui impossible gairebé trobar una hora comuna que puguis fer una reunió que hi sigui tothom. Quins serien els límits d'aquesta adaptació i flexibilitat? Bueno, sí, aviam. Jo crec que el primer és que el comandament, és a dir, hi ha un procediment que, per tant, hi ha una sempre mateixa persona, diguéssim, que al final acaba filtrant tots els ballos, que és el que hauria de tenir aquesta planificació de que tothom, en el moment que es vulgui concórrer, concórrer. També pot ser que una de les indicacions respecte a la concurrència, diguéssim, no sigui tant aquesta franja horària s'està, allò és aquesta franja horària i les reunions que setmanalment es fan o mensualment es fan. És a dir, no ens tanquem a una sola cosa. Obrim, torno a insistir, que crec que és molt important, obrim solucions de cada departament. A millor hi ha departaments que reuneixen cada dijous de 4 a 6. Pues, bueno, no serà un problema que estiguin de 4 a 6 si està dins del seu horari. Pues, fem-ho. Que les reunions que es mantenen, que estan en aquests moments fixades a aquesta data, pues, les posem. I, per tant, crec que és important trobar l'equilibri entre el temps que hem de ser-hi, però que ens permeti flexibilitat. Si de tota la jornada, al final hem d'estar 7 connectats, jo crec que no solucionem, perquè no som eficients. I després, també podem buscar espais, això és molt important, jo crec, espais de concurrència per individus concrets.
perquè fan una tasca, imaginem, una tasca concreta, resoldre un expedient que al final és una tasca farragosa que no acabes mai de trobar el moment, doncs, bueno, es connecten i cada un fa la seva tasca, no cal que la faci a temps, però estan concorrent i això també et dona un suport, és a dir, perquè per resoldre dubtes, en via d'un xat, vull dir que les solucions jo crec que són moltes i jo crec que cal ser imaginatiu i sí que es trobaran, perquè al final si aquesta concurrència, aquesta coordinació no es pot donar, el treball no funcionarà. No funcionarà. I la responsabilitat del CAP que ha autoritzat dispersió màxima de jornades. Per això deia, no podem anar, no podem improvisar. Jo crec que hem improvisat, ens hem vist obligats a improvisar en un teletreball i el que necessitem és fer un pla, diguéssim, estratègic, és a dir, què volem realment, no? I quina seria l'ideal que jo tinc en funció que jo conec l'organització de la meva àrea, del meu departament, què és el que jo m'imagino, no? Si jo m'imagino que estaran alternats aquests serveis o que estaran sempre concorrent a aquesta hora tothom, no ho sé, cada departament tindrà una necessitat diferent. I crec que aquesta és la tasca que ha de fer el CAP. No es para a tenir sol·licituds i anar resolvent. Va? Llavors, això també li permetrà, en cas que sigui necessari, tenir millor plans que dius, bueno, aquests se m'adapten, aquest perfil, i els puc compartir. Allò que dèiem, han de ser individuals, jo crec, però pots marcar unes línies bàsiques d'uns plans de determinats llocs de treball. I després, clar, voldria compartir, per exemple, nosaltres, com a exemple, la nostra unitat, quan es plantejava amb l'execució del decret de teletreball, estàvem fent una proposta de les que està explicant ara la Mar, és a dir, que la nostra CAP ens havia dit, escolteu, hem de fixar un dia en què estarem tots a l'oficina. Hi haurà un dia a la setmana en què coincidirem presencialment. I aquell dia serà per fer aquestes activitats més creatives, aquelles coses, diguem, més relacionals. I tot i que ara hem vist que amb aquest mode de teletreball salvatge, estant a casa, podem fer les reunions de coordinació i coincidim a moltes hores, la idea és que és aquesta, que hi hagi treball en uns espais en què, bueno, aquesta interacció i tot allò que es perd amb el mode de teletreball a nivell de pantalla, doncs que ja estigui regulat també. Nosaltres en aquest cas havíem decidit això un dia a la setmana. En principi tothom coincidirà, ja va haver una certa negociació sobre aquest dia, però en principi l'acord era aquest, és una idea, és a dir, poden haver altres, no? Com deies. Sí, sí. Sí, a més la concurrència no només ha de ser per, jo crec, jo per també l'experiència, no només per coordinar i per temes de gestió, que al final dius, ui, tenim reunions, jo no, sinó que també a la millor hi ha tasques, com deia, que són o més farragoses o que costen, no trobes mai el moment, o que poden, bueno, doncs que fes-les sols costa més, no? I a la millor es pot generar equips petits, no cal que sigui ni cada dia, però a la millor dius, escolta'm, doncs el dilluns de 9 a 10 comencem una setmana fent aquesta tasca, aquí, dos, tres, és igual, i a la millor es formen grups petits, que tens la sensació que estàs acompanyat perquè els tens a la pantalla, com en tenim ara, però cada un fa la seva tasca, no cal que fem la mateixa, sí, fem el mateix tipus de tasca, però de forma individual, però no ens sentim aïllats, no? Vull dir que hi ha moltes fórmules que podem buscar. Jo crec que ens hem de creure que busquem un teletreball per estar millor, no per no treballar, que seria ridícul, diguéssim, no? I hem de vèncer aquesta por. És que no ens porta cap puesto, no... Sí, sí, sí. Després també, tot i que hi ha respostes per la idea dels mitjans propis, hi ha una pregunta aquí sobre si proposem els mitjans necessaris a nivell tecnològic, això crec que hi ha esta resposta, aquesta pregunta, però apareixen dues preguntes més sobre les compensacions, no? Sobre l'element de la compensació. Justament també en aquests dies, a nivell de premsa, han aparegut algunes grans multinacionals que estaven ja pactant determinats franges de compensació, si són bones o... De fet, una persona ens planteja, seria justa una compensació de 80 euros l'any un treballador que utilitza els seus mitjans tecnològics? Hi havia una altra pregunta al xat que també es parlava d'això. Heu parlat de com es compensaran aquestes despeses? En fi. No puc respondre si seria aquest import o no. Crec que depèn de cada... Si està justificat, és a dir, si hi ha un càlcul al darrere que dius, escolta, m'hem estimat aquestes despeses, però clar, les amortitzacions dels equips ja només... De totes maneres, una cosa és les despeses de connexió, que crec que aquí sí que és un tema a revisar, i si no recordo malament, el Real Decret en el seu, no sé si és l'article, bueno, quan deu parlar mitjans, parla que s'han de càrrec de la persona que té autoritat del treball, que aquest punt és el que, a mi és el que més em rossa. En canvi, els altres, bueno, insisteixo, és depèn, hi ha moltes solucions. 80 euros, no sé si és 80 euros. Si tu tens un càlcul que està justificat i m'ho expliques, jo puc... Tot es tracta de convèncer, de ser transparent. Sí, clar, si és... doncs mira, perquè ho he decidit, doncs no...
al final ja no estan convençent a mi, bueno, a mi, a qui ho ha de fer-ho, no? Sinó de dir, bueno, jo tinc unes cobertures legals que m'exigeixen cobrir les despeses com si estigués, no? Una igualtat de drets, doncs busquem-ho i fem-ho fàcil. Per això la negociació és important i poder-ho pactar, poder-ho negociar. Tant no vol dir bueno, que tothom tingui un ordinador al 100% a la seva disposició cada dia. O sigui... D'acord. De fet, de preguntes, jo crec que hem respost a pràcticament totes les que s'han presentat, perquè aquesta ja dic que ja he vist la resposta. Hi havia una pregunta molt específica també al xat sobre si hi haurà convocatòries específiques o ofertes de feina de teletreball per fer suport a les administracions. Jo penso que això potser la Mar tampoc, no sé si està a la seva mà de respondre-ho, però en principi que diguem, és una modalitat de teletreball, no? Per tant, no sé si existeixen llocs amb aquests perfils. Seria una resposta. Ah, però propostes únicament de teletreball, m'està dient? Exacte, ofertes de feina de teletreball per fer suport a les administracions. Creus que això seria una bona idea? Aviam, com a personal laboral, vol dir? Es refereix? Bueno, és que clar, ja comencem que tenim un límit i un màxim. No? Parlem de jornades mínimes i màximes, senceres i mínimes i màximes. Si és tot el temps, ja ens hem situat fora d'aquest marc, diguéssim, no? Jo crec que un dels objectius que pretén el decret de gent és que no estem tothom a fora, és a dir, evitar el que hem trobat, perquè al final hem vist que necessitem un espai d'interacció. Per tant, si externament es pot contractar, i llavors ja no parlem de treball laboralitzat, l'administració pública és igual, però en aquest mateix sentit, laboral o d'administració pública, ja quedem absolutament fora, que no és el cas. Sí, sí, sí. Sí, jo entenc que bé, en principi l'administració en principi no ens estem plantejant aquesta modalitat en aquest moment perquè d'alguna manera formaria part del que seria una modalitat de treball de les places o jocs de treball existents. Per tant, d'alguna manera, en aquest moment jo crec que el debat no va per aquí. Bueno, ens hem penjat al xat un article del diari també amb aquesta línia que estàvem comentant, no? De qui paga el paper higiènic, qui ens paga la calefacció, però penso que això ja està respost per la Mar extensament. Bé, jo crec que com que no hi ha més preguntes, podíem anar tancant la intervenció. Jo crec que ha estat molt clara i jo crec que ens ha donat molta tranquil·litat també perquè en aquest moment hi ha molta pressió quan estàs llegint aquesta normativa, no? De tots els que estem treballant, de dir què hem de canviar i què hem de no, i que aquests marges i aquesta flexibilitat que ens has donat tu com a referents, jo penso que també ha tranquil·litzat molt els que ja tenim un projecte en marxa i que pensàvem, ostres, a veure aquí si haurem de donar-li la volta. Per tant, en aquest sentit... I també per l'orientació aquesta que has fet, no? De la idea de que el que és important del teletreball és el canvi cultural, no? Que implica, no? L'orientació al treball als resultats, aquests canvis que tots hem de fer i que són realment els que són el nucli hard de la proposta, oi? Tenim feina amb aquest canvi, perquè si no tornarem... És que si, jo sempre dic, si reproduïm el model presencial a casa, anem malament. Perquè llavors no hi haurà res que ni ho suporti, ni ho pagui, ni res, perquè és que al final... No? Perfecte, doncs moltíssimes gràcies Marc per la teva disponibilitat. Si us sembla, podríem fer, ja que és l'última sessió del webinar, faríem una petita mini cloenda. Sembla que tenim la nostra directora general, Esther Manzano, per aquí, que deu estar com a assistent. Jo la convidaria que es connectés i ens fes una cloenda oficial d'aquest minicicle i crec que ha resultat molt productiu. No sé si molt oficial. Moltíssimes gràcies Marc i Marta, perquè ha estat molt, molt interessant totes les qüestions que heu treballat i que heu posat sobre la taula i que ens fan reflexionar, que això és també molt i molt important. Em volia fer un petit repàs només a títol de recordatori el que ha passat durant aquestes 5 sessions, no? Vam començar la primera cap a l'oficina 360 on vam veure diferents qüestions, no? Vam posar focus en com havia de ser aquesta oficina, vam parlar també de les noves maneres de treballar, del rol de els comandaments, també dels directius i els càrrecs electes en tot aquest procés de canvi i transformació. Vam passar a la segona sessió on van tenir un debat i una xerrada apassionant sobre l'espai de treball i les noves formes de gestió local, on el Mario Alguacil i la Margàs Bonmatí doncs, bueno, van posar en comú doncs, com ho estaven abordant, no?, diferents administracions locals i tot el repte que tenien per davant.
D'aquí ens van marxar, bueno, van parlar també de les decisions, no?, sobre el model de teletreball, i aquí la Marta ens va il·lustrar, no?, de, bueno, aquelles bones pràctiques, aquelles qüestions, aquelles eines, instruments, responem a aquelles 5 preguntes, no?, que podíem respondre si volíem abordar aquest projecte, no?, del teletreball. I també la Raquel Delgado ens va ajudar a tenir una visió més oberta sobre tot el tema de mitjans tecnològics i ciberseguretat, que ens havia d'ajudar. A la quarta sessió, el Lluís Casado ens va portar cap a aquesta nova forma de treballar, no?, aquests instruments i aquestes noves formes de gestionar els equips. I avui la Mar, doncs, evidentment, ens ha dit quins són els passos, no?, per realitzar aquest projecte de teletreball des d'un punt de vista, bueno, més legal, més normatiu, però posant sobre la taula, i ho has dit diverses vegades, no?, aquest canvi cultural que representa per les nostres organitzacions, que al final és d'això del que es tracta. Algunes qüestions que m'agradaria destacar, no? No podem abordar el teletreball com una moda. Ja hem vist que no pot ser que es pugui treballar com una moda, perquè si no ens estaríem equivocant. Ha de ser una convicció per l'organització, perquè ens ha d'ajudar a canviar les nostres maneres de fer. Es tracta, per tant, d'un canvi progressiu, eh? Ho comentava ara també la Mar, un canvi progressiu que hem d'experimentar en les nostres organitzacions, durant que estem davant d'un canvi de cultura, però en majúscules. Hem de pensar en digital, i això també ens ho ha dit la Mar avui, perquè al final no es tracta de reproduir, és com l'administració electrònica, no? Que no es tracta de reproduir el mateix que fem a les nostres oficines, sinó és que hem de canviar, ens hem d'adaptar, hem de canviar la manera de fer, per tant, hem de ser digitals. El rol del comandament en aquest procés, que deien, escolteu, hem de passar d'aquesta cultura del control, no?, cap a una cultura més de la facilitació. Aquest és el rol que ha de tenir el directiu. La importància també d'establir les regles del joc pel que fa als mitjans que hem de fer servir per teletreballar, com fer el seguiment de les tasques i, bueno, i les tasques pròpies, mantenir aquesta comunicació fluida amb l'equip, doncs són algunes de les qüestions que són importants considerar. La necessitat també d'invertir en maquinari, en programari, no?, i també en formació. No es tracta només dels aparells tecnològics, sinó també la formació que hem de tenir com a teletreballadors, no?, perquè ens ajudi a fer les coses molt millor, a ser més digitals. Superar aquesta cultura, no?, de la presencialitat versus aquest treball per objectius, no?, que és cap a on volem anar, i ens apuntaven, no és gens fàcil, eh?, però si no comencem a caminar serà molt difícil. La confiança respecte al control que comentaven, no?, que és al final el control és el que estem acostumats. I com podem combinar aquestes dues modalitats de treball, no?, la presencialitat i la no presencialitat. Escolteu, esperem que comencem a caminar, no? No esperem que es tingui tot allò definit. Comencem a caminar donat que tenim un repte per davant molt i molt gran. I no ens oblidem d'una cosa que és clau, la nostra actitud a l'organització, perquè això és el que farà factible i el que facilitarà aquest procés de transformació. Jo ho deixaria aquí. Marta, Mar, no sé si teniu algun apunt. Ens passem 2 minuts, que ens agrada molt la puntualitat. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquestes 5 sessions d'aquest cicle, i continuem perquè això acaba de començar, eh? No acaba aquí, sinó que acaba de començar. Moltíssimes gràcies. Bon cap de setmana. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu. Adéu.